Miquel de Palol, benvingut a Terrícoles. Gràcies. Escriptor, novel·lista, poeta, assagista... Preguntava quina de les categories... clar, es començava amb la poesia que amb la novel·la. Això un no s'autodiu de cap manera, no? Però si haguessis a triar una... És evident que escriptor ho enllaça tot, no? Però... Jo semblava una mica pedant això que diria, però bueno, ho vaig dient. Jo m'acullo a la definició de la poètica d'Aristòtil. La gent que escriu es divideixen en dues classes. Amb els historiadors que s'ocupen de les coses concretes i els poetes que s'ocupen de les coses generals, de les coses universals. Per tant, jo em defineixo com a poeta que engloba tot el que ara en diríem ficció. Poeta, doncs, que has incursionat moltes vegades a la narrativa. Ara en parlarem també perquè tenim aquí la teva última novel·la. Després de 8 anys de no escriure, o de no publicar de narrativa. De no publicar. Perquè escriure sí. Sí, no, escriure n'hi ha alguna més escrita ja, fins i tot. Però sí, em penso que l'última era del 2009, que era el Testament d'Alcestis, doncs sí. Bueno, són atzars d'aquests, de la vida i del món editorial, doncs, que a vegades doncs, passen aquestes coses sense que... ni que un ho vulgui ni que un no vulgui. Doncs va com va. Com en el cinema, que a vegades s'estrenen tot de pel·lícules seguides del mateix director, el mateix director, i aquest treballa molt. També, a vegades passa això, que surten quatre coses de cop i diuen, quina feinada, no, que aquesta feinada ja venia feta de feia temps. És progressiva, exacte. En tot cas, què ha publicat per Angle i alguns paisatges, que és el nou poemari que publicarà l'Abreu el mes de març. Que està a punt de sortir, sí. Que està a punt de sortir. Comencem per la novel·la, una història àcida i punyent amb un protagonista molt particular, que explorava, mentre ho llegiu, pensava, no és un tema tan habitual a la literatura, o una de les emocions més habituals que trobem, que és la ira, no? La ira desfermada. Potser perquè no és la més còmoda d'expressar, i en canvi dona cosa aquí a... I perquè té mala premsa, la ira. És a dir, la ira és una cosa que no senta gaire bé. Però, per altra banda, és una ira que en aquest cas es canalitza cap a l'assassinat. Aleshores, l'assassinat és un dels grans temes de la literatura, és a dir, fins i tot diria que costa de trobar alguna novel·la o algun llibre de ficció sense que, amb una forma o una altra, o amb un aspecte o un altre, doncs no hi hagi una mort no natural, que normalment doncs, pot ser un accident, però en la majoria dels casos doncs, es tracta d'un assassinat. Aleshores, aquí el que jo he pretengut fer és una mena de visitació literària de l'assassinat, és a dir, dels antecedents, sobretot novel·lístics, però també fins i tot també històrics, doncs, que té el fet del crim. No? I aquí hi ha un intertext clau que tu invoques, que és el de Thomas de Quincey, no? Sí. L'assassinat considerat una de les belles arts, no? Sí. Per sí, tant, sí. També la filosofia de l'assassinat o l'estatització de l'assassinat i del crim. I la manera com aquesta estratègia doncs, forma part de la manera de ser d'un personatge, és a dir, en aquest cas del protagonista. És a dir, la seva estratègia criminal, diguéssim, defineix la seva personalitat. Que s'encarna, efectivament, expliquem-ho, en un personatge que planeja, per dir-ho així, assassinar el seu veí. Fins a aquest punt, diguem-ne, el treu de polleguera, no? I que, per tant, no estem parlant de novel·la negra, a vegades, quan parles d'assassinat, sinó en tot cas, si hi ha alguna cosa negra, és l'humor, perquè la causticitat que hi destila és notable, no? Jo crec que és un personatge completament actual en aquest sentit. És a dir, pren molt de models literaris, però també pren molt de moltes maneres que té la gent en aquests moments d'anar pel món. Del sentit d'humor general, et fiques a les xarxes socials, doncs el to de molta gent. Aleshores, alguna vegada m'han preguntat doncs, fins a quins elements autobiogràfics hi havia en aquest personatge. Clar, és una qüestió molt interessant, és a dir, l'empatia que pot arribar a fer el lector, qui no ha pensat en matar algú? D'una manera més o menys llunyana, dit d'una altra manera, qui, si sapigués segur que no li passaria res, és a dir, que havia de quedar completament immune i que no s'havia de ser immune, impune, he volgut dir, no? Doncs no mataria aquest o l'altre o de més enllà. És a dir, és un, en aquest sentit també és una incursió ètica. I exacte, i a vegades hi ha personatges amb els quals costa més empatitzar, però aquí, en canvi, hi ha petites ràbies quotidianes que tots hem viscut, i fins i tot petits abats com el cobre la novel·la quan un fa una mudança i de cop i volta ha de començar a obrir caixes i no sap per quina començar. No? És a dir, la ràbia que pot desfermar-se en qualsevol moment d'un dia a dia, qualsevol. No? Clar, clar.
Sí, no, no. A veure, i aleshores, entremig de tot això també hi ha uns quants homenatges, per exemple. Ell té un dubte a l'hora d'obrir caixes, cosa que, en fi, suposo que tu deus haver Sí, a fet tots ens ha passat. trasllats, Sí. allò que queden unes caixes que les vas traslladant d'un lloc a un altre i que no trobes el moment d'obrir-les, doncs és un homenatge en el Calvino, que al començament d'aquella novel·la que diu Si una nit d'hivern un viatger, doncs explica com entra en una llibreria i aleshores es dedica, a una llibreria em refereixo a una botiga de llibres, i es dedica a mirar els llibres que creu que ha de llegir, els que en parla com si els hagués llegit però en realitat no els ha llegit, els que creu que els ha de tenir però sap que no els llegirà mai, etc. Doncs li faig un petit homenatge en aquest sentit i em dedico a parlar doncs, de les caixes, millor dit, el personatge especula sobre les caixes que ha d'obrir imaginant-se el que s'hi pot trobar dins. I, evidentment, els coberts d'això ho necessito, però vés a saber si buscant els coberts no trobaré una altra cosa, aleshores m'obligarà a obrir una altra caixa. En fi, té un punt de relat psicòtic, evidentment, també, i de preparació del que serà l'organització mental per portar a l'assassinat. O per portar, millor dit, a l'intent d'assassinat. Exacte, Bé, intent. això No farem no espòiler. farem espòilers, ho deixarem així, Però sí que hi perquè... ha un punt canalitzant tota aquesta, fins i tot, ràbia. És una escriptura, a vegades, això, rabiuda, m'imaginava, fins i tot, d'escriptura terapèutica, no? De dir, deixar anar uns quants dimonis per aquí. Sí, evidentment. És a dir, al marge de les intencions de cadascú, és a dir, al marge de la utilitat que n'extregui l'escriptor i arribat al cas al lector, evidentment l'escriptura, com l'art en general, doncs són disciplines curatives. Fins i tot, bueno, hi ha tot unes teories i tot unes sistemes ideològics doncs, de l'art com a necessitat en aquest sentit. I aleshores també podem parlar de la mort de l'art i de la desaparició de l'art i què substituirà en l'art per curar aquestes malalties personals i col·lectives que té l'humanitat. Segurament la química, que també ja hi som en aquest punt, no? Però bé, jo de moment, doncs, encara entre l'art i la química, preferiria l'art. De la mateixa manera que en un moment determinat entre l'arquitectura i la poesia vas optar per la poesia. Com va anar aquest pas? És l'any 90 L'any poc, no? 90, L'any l'any 90 vas 90. decidir que la teva vida d'arquitecte s'havia acabat. O que havies d'ingressar, o que t'agradava més l'escriptura. Sí, a veure, jo ve un moment que... També he de dir una cosa, i ho dic sense cap mania, jo com a arquitecte era força dolent. O sigui, no crec que hagués arribat a gran cosa com a arquitecte, suposant que arribi alguna cosa com a escriptor, com a poeta, no? I hi va haver un moment que em vaig adonar que la literatura i l'arquitectura eren disciplines molt serioses i que requerien tota la dedicació, o tota o cap. I vaig triar molt sentimentalment, molt en termes de dir què és el que tu et veus, què és el que tu t'imagines fent la resta de la teva vida, sigui el que sigui aquesta resta. I vaig triar la literatura. Hi havia un component genètic en la tria o va ser un atzar més? No ho crec, almenys no va ser conscient. No ho crec. No, no, la meva família no hi ha arquitectes i sí que hi ha alguns El poder, a poetes. més, parlàvem de poètica. Sí, no, I clar, clar. el teu avi, singularment. Sí, i el meu besavi també. I el meu pare, tot i que no va fer literatura, a la seva feina, que era arqueòleg, i la meva mare també, doncs, evidentment, l'escriptura era un component important, sens dubte. Però vaja, no crec que això influís. O potser sí, però no en sóc conscient. Si haguéssim de triar o de fer un símil entre l'arquitectura i l'escriptura, dels diferents gèneres, t'has dedicat més aviat, si més no a la part narrativa, a edificis colossals. Deien, perquè el teu debut a la narrativa amb el Jardí dels Set Crepuscles ja és mastodòntic i, a més, multipremiat, és una novel·la important, amb la qual cosa, diguem, si la poesia és la distància curta, quan t'hi poses... Què és una excepció, perquè no són ni 300 pàgines, però en general... ets un escriptor d'això, d'escriptura a raig. Sí. De totes maneres, sí, això és així. De totes maneres, jo penso que tampoc són el mateix... Evidentment, la poesia és una altra cosa, però tampoc són un mateix gènere les, diguem, de novel·les curtes i les novel·les llargues. Jo crec que realment són gèneres diferents. Els francesos ho distingeixen amb el roman, que és la novel·la llarga, i la novel·la. El roman, en realitat, comença 300-350 pàgines. Vull dir que... I en castellà abans també es deia la novel·la corta. Fins i tot crec que
Seix Barral tenia un premi, no sé si encara es Biblioteca dona, de Breve. novel·la corta, Ah, no. no? I deia novel·la corta, no? I això és una cosa que ara està petada, perquè tots diem que fem novel·les i fem novel·les de 200 pàgines, però jo crec que és molt interessant, perquè o sigui, és molt interessant la confrontació, perquè realment són dos gèneres. És, el que és pròpiament una novel·la comporta unes mecàniques internes de clímax, anticlímax, oblits, posposacions d'elements que després tornen a sortir, és a dir, lligams de blocs narratius diferents, que jo he arribat a la conclusió pràctica, bé, no és meva, perquè és una cosa que evidentment s'ha teoritzat molt, no? Doncs que són gèneres més diferents, la novel·la llarga i les 200 pàgines, que no pas les 200 pàgines i el conte. És a dir, el conte, entès el conte, doncs, com ho entenem tots, està força pròxim al que és una novel·la de 200 pàgines, que també n'hi ha moltes, ara deixo de banda si m'agraden o no, si jo les considero bones o dolentes, n'hi ha moltes que de fet són contes llargs, o són contes allargassats. I a la vegada, pensava ara en el jardí, que permet a l'escola de Chaucer i de Boccaccio, permet incloure-hi històries i Clar. novel·les curtes a dins de tota Clar, clar. una Bueno, novel·la riu, vaja. clar, clar. Bueno, una mica l'intent del jardí era fer-ho amb una sèrie de peces que tinguessin entitat en si cada peça, o sigui, que poguessin ser llegides com a contes, però que alhora el conjunt, com un mosaic, doncs dibuixés una història general. Va, el gran model, almenys entre el que jo conec, el gran model d'aquest ens literari és el manuscrit trobat a Saragossa del Potocki. Potocki, sí. Que penso que hi ha una versió en català, que el vaig córrer, va L'Anna treure... Casassas va fer una excel·lent Exacte, traducció a Guadans exacte. Crema, sí. Bueno, que n'han anat trobant, bueno, ara ens podem posar a parlar del Potocki, n'han anat descobrint trossos i versions noves, i cada descobriment és 100 pàgines més gran, no? Exacte, anem ampliant. Sí. I després, en fi, recordo la teva bibliografia, el teu currículum literari, n'hi ha d'altres de grans monuments en aquest sentit, no? Hi ha els exercicis amb el punt de vista, el Trullacord, hi ha tot de novel·les, i a vegades potser la gent recorda més El jardí i els set crepuscles, no sé si perquè va ser la primera o perquè va ser una de les més premiades, però em preguntava, Miquel, si hi ha algun llibre de tots aquests, insisteixo, d'una gran entitat, que et sàpiga greu que no hagi tingut més continuïtat o que no tingui ara potser més presència. Sí, en concret n'hi ha un que és exactament el que has dit, que és el Trollacord. El Trollacord és un llibre que va sortir, crec recordar, el 2001, i aleshores bueno, va coincidir que hi havia una sèrie de problemes en l'editorial que ara no són del cas, i va ser un llibre que va sortir una mica desprotegit, no? I aleshores, bueno, cal dir-ho, és un llibre amb 5 volums, que venia amb una caixa que no era una caixa, i aleshores va quedar una mica perdut amb un cert buit i desconcert crític. I és un llibre que en aquests moments està descatalogat i guillotinat, i que ho vulgui l'ha de comprar a preu d'or a Amazon. Llavors, clar, a mi m'agradaria rescatar aquesta criatura, que és com allò de les criatures difícils, que els hi tens un apreci especial, no? La I que ha part és que quedat tens un amb una llibre... mena de llim allà. Sí, és un Sí. llibre de culte, en el fons, és introbable, com tots els Sí, llibres però... introbables. El que passa és que ens agradaria, efectivament... és un culte esotèric, aquest, gairebé, eh? Difícil, clar, doncs aquí queda feta la crida perquè el vulgui, això, reviure, ara que Sí. tenim ara el bicentenari Frankenstein d'anar revivint criatures, Sí. seria una bona oportunitat, no? Deia abans això dels premis, i també el teu currículum és llarg, i tens, en fi, el Nacional del de la Crítica al Ciutat de Barcelona, podria citar-ne molts, no? Ara també ets jurat del renovat Creixells. Quina importància tenen els premis a Catalunya, els premis literaris? Jo O quina crec n'han tingut en la teva carrera? que tenen una importància perquè ajuden a la difusió. És a dir, els premis tenen un component fosc, que és la lluita d'interessos i d'egos, que això, bueno, hi és perquè forma part de la naturalesa humana, però tenen un aspecte bo, que és que quan tu guanyes un premi, saps que aquest llibre doncs sortirà amb una sèrie d'elements mediàtics al voltant que faran que tothom se'l miri amb més interès, no? Jo penso que els premis compleixen aquesta funció, i penso que també haurien de complir una certa funció prescriptiva. És a dir, que els jurats tinguessin una entitat suficient com perquè hi hagués
com per donar elements al públic per fiar-se'n i per servir una mica de guia dels llibres que estan millor i dels que no estan tan bé. Perquè, com crec que n'hem parlat alguna vegada amb tu, tenim en aquests moments, jo crec que en les lletres catalanes en general, hi ha un problema greu de prescripció. És a dir, no se sap què està bé i què està malament, per què un llibre és bo o no val la pena, perquè no hi ha autoritats prescriptives, que són útils per això i que també són útils perquè en el moment en què hi són, doncs tens algú per anar-hi en contra. És a dir, per no estar-hi d'acord i per criticar-ho, però almenys saps que hi són. En aquests moments vivim en un desert prescriptiu, en un desert crític, i s'ha suplit això amb el mercat. Cosa que a mi em sembla francament desastrós, perquè trobes posats a la mateixa categoria, i dic categoria assumint totes les excepcions de la paraula, doncs trobes posats a la mateixa categoria obres que haurien d'estar molt clarament diferenciades, i això requereix una prescripció. A veure, poso un exemple. És com si en els Estats Units doncs, estiguessin allà mateix el Dan Brown i el Philip Roth. Doncs no, allà tothom sap molt bé on és el Dan Brown i on és el Philip Roth. Aquí no ho sabem. És a dir, bueno, ho sabem tu i jo, però el públic en general i molta part de la crítica i dissortadament molta part dels editors sembla que no ho sàpiguen. I això és un problema d'absència de prescripció o d'absència de plataformes per fer una bona prescripció? Una mica les dues coses. Una mica les dues coses. És a dir, no hi ha prescripció perquè tampoc, o sigui, és com No hi una ha mena de espai, peix que està es clar. mossega la cua, perquè tampoc hi ha una estructura i una consciència de societat literària que designi aquesta prescripció. És a dir, en aquests moments, qualsevol que surt a la tele i crida molt, doncs sembla que té la mateixa autoritat que un crític reconegut, que un estudiós reconegut, jo què sé, que un catedràtic de literatura de la universitat, que també hi pot haver algun que no, en fi, que no ens agradi, però això és una altra qüestió, no? I clar, o sigui, és un problema que s'ha anat covant, perquè aquesta qüestió s'ha anat com degradant amb el pas d'aquests últims 30 anys, potser. I això ens trobem en una situació d'una indefensió i d'un desert, jo crec, important. Déu-n'hi-do, espero que el futur tot hagi de millorar, perquè si no, però... Aviam, aviam, a veure, també hi ha un problema amb això, perquè un problema es resolgui, aquest problema s'ha de detectar. I jo parlo amb molts editors i veig que aquest problema no l'han detectat, que ja els està bé com està la cosa. Aleshores, rarament anirem cap a millor si no hem detectat aquest problema, és a dir, si no veiem la necessitat de posar remei en aquesta qüestió. Per sort, hi ha editors que no van per aquí, és a dir, que han triat el camí de la literatura, no el de l'empresa, I llibreters, i i... llibreters, efectivament, i crítics també. És a dir, no, a veure, jo estic assenyalant un mal general, però evidentment, per sort, hi ha excepcions que confirmen la regla. Hi ha editors que després ho diuen, són editors petits, i diuen, no, que no som tan petits que ja hem arribat fins aquí, certament. Però són editors relativament nous i que bueno, tenen il·lusió pel que... tenen il·lusió i coneixement del que estan fent. Miquel, hem parlat de poesia, de narrativa, de l'espai que ocupa el llibre a Catalunya, espai millorable, per descomptat. Posem-hi ara una mica de pau i de silenci. M'agradaria que escoltéssim aquesta peça. Sebastian Bach.
Bach és Déu? No ho sé, mira, Cioran té uns aforismes molt bonics sobre això i diu Déu no seria ningú sense Bach. És a dir, ell diu ningú li deu tant com Déu a Bach. La idea que tenim sobre Déu està construïda per Bach. A veure, a mi és un tipus que em produeix una mena d'estat d'indefensió intel·lectual i sentimental. És a dir, crec que és probablement una de les coses més excelses que ha produït això que en diem l'ésser humà o la humanitat, diu-li com vulguis. Sentíem, a més, a Glenn Wood, que va fer un altre Bach. És a dir, que no saps ben bé si és més important l'intèrpret o el compositor, perquè va ser una comunió particular. No, jo ho sento, sí que ho sabem, en aquest cas. Però és d'aquells casos de postcreació, fins i tot, no? Perquè en Bach fins i tot has ficcionat, és a dir, l'has incorporat en alguns textos com a material. Sí, bueno, com a referència. Com a referència. Com a referència. És, bueno, la literatura, com el cinema, com una mica com tot, doncs, té això de bo, no? Que en un moment determinat, doncs, tota una construcció que tu podries fer amb elements estrictament literaris, dius, doncs, no sé, tal peça de Bach aquí. A més, això ara té un avantatge, i és que el lector, li parles d'una peça, i llavors se'n va en el mòbil o en l'ordinador, la cliquen allà i immediatament sent aquella peça. I en aquest sentit, fa uns anys no ho feia, però en aquest aspecte m'he desinhibit una mica i en tant en tant em permeto, doncs, posar elements de música determinats en els llibres, doncs, donant al lector, si vol, per descomptat, la possibilitat que dir, ah, molt bé, doncs a veure com sonen això en aquest punt i en aquest moment. No? Sobre això recordo un fragment especialment interessant del Llac dels Cignes, un llibre de prou, una barreja d'assaig, de narrativa, també d'aforismes, en surten molts, no? Sí. I hi ha un moment particular que vas llistant també no només de Bach, de Mozart i d'altres Beethoven, les peces potser més conegudes i d'altres que formarien part de la teva tria, no sé si existeix aquest cànon, no? Però... Sí, bueno, era el meu cànon en aquell moment, sí. No, i fins i tot recordo haver ordenat, doncs, per peces melancòliques, peces violentes, peces alegres, peces triomfals, perquè la música té aquest prodigi, no? I que a més això és pràcticament universal, és a dir, tu pots expressar actituds combatives i aquella música, doncs, pràcticament s'entén a tot el món, no? Cosa que la literatura és més limitada en aquest sentit. I no només pel fet idiomàtic, perquè esclar, les coses es poden traduir, però no estic gaire segur que nosaltres copsem el sentit de l'humor dels japonesos, posem per cas, o que els nostres acudits, doncs, puguin ser, tots els nostres acudits, doncs, puguin ser riguts allà de la manera com ens els riem nosaltres. És possible que alguna vegada havia llegit també que amb literatura es pugui viure sense llegir? Hi ha algú que pot ser que pugui travessar tota una vida sense llegir? És més difícil pensar que ho pugui fer sense la música, no? Sense sentir música. No sé si a tu et costaria renunciar a alguna... Barreges tot sovint també diferents arts, no només en poesia, sinó en música, l'art en general, aquesta visió humanística del món, no? Això intento. Això intento. En tot cas, és difícil renunciar o quedar-te amb una de les anomenades belles arts, no? A veure, jo triaria la música. Jo triaria la música. Sí, en aquest cas hipotètic, triaria la música, sí. Perquè és, a mi és el que m'omple més. I probablement és el que practico més. Entre totes les coses que faig, doncs segurament el que faig més és sentir música. Faig en el sentit de disciplina, diguem-ne disciplines intel·lectuals o espirituals o sensorials, digui com vulguis. No? És una bona disciplina. Sí. En tot cas, la considera com una de les belles arts, molt més que assassinat, que surt en què? Això sí, no? Sí, la combinació música-assassinat també dona molt de si. Sí, això ho explica Patrick Bateman en la novel·la American Psycho. No? Hi ha un moment que un dels assassinats amb música bastant tronada. Clar. Escolta, no volia acabar sense citar aquest 2018 un altre dels llibres que apareixeran teus, al marge del poemari del Més que ve a l'Hebreu. A final d'any veurem una novel·la que clou
el projecte Matar el monstre de Coma Negra, ambiental el 2018, amb una herència frankensteiniana de fons, però sobretot és una novel·la independent, amb la dificultat d'ambientar el 2018, al desembre del 18, una història a Barcelona, no? Sí. Bé, de fet, és un Una novel·la espia sobre la qual millor que no diguem res, però en tot cas, imaginar com serà Catalunya i Barcelona el 2018 és avui en dia un exercici de temeritat més que de ficció. Absolutament, sí. Vaja, jo crec que és més difícil de preveure el futur més immediat que no pas el futur una mica llunyà. De fet, el futur més llunyà, sembla ser que la ciència ja el té perfectament establert. El Sol es tornarà una gegant roja que s'empassarà tot el sistema solar i, per tant, aquí desapareixem tots com un paper de fumar amb un foc, no? Això sembla ser que és força indiscutit. El que passarà d'aquí al desembre, jo he dit la meva. No, he intentat No que mullar-te passi el en que excés. passi, doncs... No, sí, crec que m'he mullat. Una de les coses divertides que té la literatura és mullar-se. Però que passi el que passi, no entrar en contradiccions flagrants. Per ser més concret, de la independència de Catalunya no se'n concreta res. Està bé, millor. Això és no Millor, mullar, millor. això és no mullar-se. Sí. No, però amb altres coses, no farem spoilers, però amb altres coses sí que em mullo. En tot cas, ets optimista? Ara seriosament, sobre el futur del país? O millor que pleguem i que aquest sistema solar ens acabi A veure, depèn d'on empassant? miri, sóc optimista. Depèn d'on miri, sóc pessimista. Em mullo ara. Si miro els polítics, no sóc gaire optimista. Si miro a la gent, sóc molt optimista. Perquè ara no... Bueno, anava a dir, no faig demagògia, no tinc per què fer demagògia, no hi guanyo ni hi perdo res. El que té de bo el que està passant a Catalunya, que això els de Madrid no ho veuen i no ho volen veure, és que està sortint de la gent. Aleshores, una cosa que surt de la gent és molt més difícil d'aturar d'una cosa que pretesament doncs, pugui sortir de quatre caps, quatre, vuit, els que siguin. Ens quedem doncs, amb aquest poder invocador de la força de la gent. Gràcies, Miquel de Palol, pels teus llibres, per la conversa i, com sempre, fins una altra. Gràcies a tu. Vagi bé. Fins aviat.